Bona nit a tothom. Inaugurem la 15a mostra de la cuina de Nadal, amb la referència que ha dit en Miquel d'en Marc Gascons. Aquest any ens ha sorprès que tenim una gran participació d'homes en aquesta cuina de Nadal, que això ens ha donat molta empenta, que a part de cuiners professionals hi ha cuiners amateurs que estan amb aquesta feina. Aquesta cuina de Nadal és la 15a edició, com ja bé he dit, i això ens fa tirar el projecte endavant, veient que les festes que estan relacionades amb la gastronomia tenen un gran referent en aquest poble. Amb aquestes paraules, la regidora de Turisme Maribel Calderón inaugurava la 15a mostra de cuina de Nadal de l'Escala, una activitat que omplia el menjador del CEIP Empúries. Als Parlaments l'alcalde Estanis Puig constatava que tot el que es programa relacionat amb la gastronomia funciona i promociona. És el cas del col·lectiu de joves cuiners, presents el primer dia dels 3 de la mostra, de la mà de l'escalenc Jordi Jaques i de Marc Gascons del restaurant Els Tinars. La gastronomia a l'Escala, tal com deia la Maribel, cada vegada té més accent i té més qualitat i té més referència. Tenim diferents restaurants que cada cap de setmana, faci bon temps o no, doncs tenen la seva activitat i, per tant, això és una mostra més, diríem, de la voluntat del tarannà que tenim a l'Escala per fer aquest tipus d'activitats. En Marc Gascons, juntament amb en Jordi Jaques, presenten, es veu, un plat a 4 mans, diuen, doncs carregat de suggestió, de suggeriment, d'innovació, d'imaginació, i en Jordi Jaques ja el coneixem, és escalenc, és de la casa, i per tant no hi faré referència, però en Marc Gascons i també ell representen una nova generació de cuiners que realment són coneguts arreu, i quan diem arreu vol dir no només en les comarques gironines, sinó que la seva fama transcendeix ja a tot el Principat i el conjunt de l'Estat. I jo penso que és una molt bona notícia que tant a l'Escala com al conjunt de les comarques gironines tinguem aquest referent de cuina i que excel·lim en això. Des de Joves Cuiners es manté una filosofia innovadora i conservadora a la vegada. Marc Gascons es fixava en els més jovenets de la mostra. La idea i la línia de cuina que tenim a l'associació és tota molt similar, amb un concepte de línia de cuina tradicional catalana una miqueta actualitzada, on ens entenem molt bé el tipus de cuina que fem conjuntament tots, i per això hem cregut que seria bo una mica aquest plat que portem, que el fem a 4 mans, i donarem diverses versions i diverses idees d'una mica la varietat de plats que es poden fer. Llavors volia fer referència en aquests 2 joves valors que tinc aquí a mà dreta, que realment això és un gran plaer estar aquí al seu costat. I amb ell no ho sé, però l'Adrià abans m'ha explicat la recepta del pastís de bolets que ha fet i me l'ha explicat però esplendorosament bé. Ara no ha acabat de definir els punts, però la veritat és que és un orgull poder estar aquí al seu costat. I d'aquí a la cuina, el primer en intervenir era Arnau Marca, que preparava el que va ser el primer premi a l'edició d'enguany de la Festa de l'Anxova. El jove afeccionat preparava llaminadura d'anxova, una barreja sorprenent de poma, anxova i sucre cremat. Seguidament era el torn d'un altre jovenet, l'Adrià Lavado, ja veterà a les mostres de cuina. L'Adrià preparava un pastís de bolets. L'oncle de l'Adrià, en Vicenç Lavado, del restaurant La Gruta, preparava un bacallà amb mel i mostassa a l'antiga, un plat d'una preparació relativament senzilla i amb un resultat espectacular. El següent pas de la jornada va ser la cuina a 4 mans entre Jordi Jaques i Marc Gascons, que, demostrant el que sempre s'explica des de Joves Cuiners, combinaven el més tradicional amb el més innovador. D'una banda es preparava un pollastre de pagès amb llongan i tòfona, i de l'altra uns galets de rostit amb foie i bolets de temporada. En tots 2 casos el resultat provocava salivera. I aquí arribava el torn de la Conchi Galindo, amb una moussaka, un plat típic grec que li van ensenyar a preparar uns amics. Si el volem resumir, explicarem que es tracta d'anar posant capes d'albergínia i carn picada amb molta tomata per finalment cobrir-ho amb una beixamel. L'últim en intervenir era Carme Vallmajor, que presentava un rap amb cansalada a l'oli d'alls. De nou, es podia gaudir d'una combinació ben senzilla amb un resultat ben saborós. Finalment, i com és tradició, es sortejaven tots els plats entre el públic assistent. Més d'un va marxar cap a casa amb el sopar fet. Aquest dimarts s'està celebrant la segona jornada i demà dimecres la tercera i última. Recordem que Canal 10 us oferirà tots els plats de la mostra de cuina durant les festes de Nadal.